felicitat, d'emoció. Sobre la gespa. Sobre la gespa. Fixa't que això estava... El partit s'estava jugant aquí. I ha entrat tota la banqueta, Luis Enrique també, com un boig. No sé si la UEFA prendrà mesures, si és que l'acte ho reflexa. Però era igual. Aquí no hi havia ni actes, ni sancions, ni històries. Aquí el que hi havia era cor. Guardiola, Stamford Bridge, es va contenir, va anar sí, només per la banda. Va córrer la banda. Però ell no ha pogut evitar entrar al camp. Ha estat una autèntica bogeria el que ha passat avui. Una explosió d'emocions bestials després d'aquest sisè gol de Sergi Roberto. Ai! Agrada. El gol de Sergi Roberto y Messi celebrándolo con la afición. A la Argentina, ¿eh? Un aficionado que salta a abrazarse a Leo Messi. ¡Qué gesto de Messi! ¡Qué locura! No ha sido su mejor partido, pero ha levantado tantas veces al equipo. Está, no sabe dónde va. Con Neymar, con su padre. Con su... Los vigilantes trabajando a destajo. Rafinha.